Bé, com sabeu, i com s'ha vist avui aquí, però com vosaltres sabeu perquè ho sabeu de primera mà, nosaltres ens enfrontem a un estat que és molt fort, a un estat que, com ha dit el Ramon Grossfogel, és de naturalesa imperialista, a un estat que, com tots els estats, però aquest particularment perquè és de naturalesa imperialista, doncs és un estat pervers, és un estat que no negocia, que no acorda, que el que busca és sempre la derrota de l'adversari. I contra aquest estat, que té aquestes característiques, doncs nosaltres estem compromesos a enfrontar-nos-hi per aconseguir la independència al nostre poble des de la lluita no violenta. Amb aquestes formacions, amb la jornada d'avui, amb el documental que hem fet i que veureu després, doncs d'exemples de lluita no violenta n'hi ha molts arreu i n'hem d'aprendre de totes, però la nostra té i ha de tenir les seves pròpies característiques. Ha d'estar lligada al context polític, al context social, al context demogràfic, al context econòmic de la societat catalana. Per tant, l'hem d'adaptar. Hem de tenir la nostra pròpia estratègia de lluita no violenta. I, de fet, la nostra pròpia estratègia de lluita no violenta, sense saber-ho, sense dir-ho amb aquestes paraules, la vam aplicar ja fent el referèndum d'autodeterminació del 1er d'octubre. Com ha dit també aquest matí l'Sven, el professor suec de la Universitat de Massachusetts, que és catedràtic en resistència civil, el dret d'autodeterminació, la nostra lluita, hi ha moltes lluites de no violència, hi ha lluites contra la segregació racial, hi ha lluites per drets democràtics, per drets socials. La nostra és pel dret d'autodeterminació i per la llibertat plena de Catalunya, per la independència de Catalunya. I com ha dit ell aquest matí, el dret d'autodeterminació no es demana, s'agafa. I això és el que vam fer l'1 d'octubre. I ho vam fer també a partir d'aquestes característiques que tenim nosaltres com a societat, i és que encara ara, i encara en aquell moment l'1 d'octubre, i encara ara també, doncs tenim un Parlament i tenim unes eleccions i encara no han il·legalitzat els partits polítics independentistes. Per tant, ho vam fer des de la legitimitat de les majories democràtiques, des de la legitimitat de la majoria del Parlament de Catalunya que va votar una llei del referèndum, des de la força que també va representar que aquell referèndum fos convocat oficialment per un govern i que un govern intentés organitzar-lo al màxim del que li va permetre aquest estat i al màxim del que li va permetre la repressió. I allò que no podia fer el govern ho vam compensar la societat civil, ho va compensar la ciutadania autoorganitzada, que en molt pocs dies es va autoorganitzar els centres de treball, els universitaris ocupant la universitat, ajudant a la gent a trobar els col·legis quan ens tallaven les webs, els informàtics voluntaris ajudant a salvar el programa informàtic amenaçat. Aquest és un exemple, i després, el dia del referèndum i la nit abans, anant a dormir a les escoles per protegir-les, i el dia del referèndum resistint des de la no violència a la violència de l'Estat. Per tant, com també ha dit el Ramon, i ho ha dit també en una entrevista que li han fet avui, nosaltres vam guanyar-li una batalla a aquest Estat. L'Estat no és invencible, li vam guanyar una batalla. I li vam guanyar també la batalla de la mobilització popular, de la vaga general del 3 d'octubre. A partir d'aquí, per errades, per aquesta confiança, en aquesta expectativa del diàleg, aquelles ofertes, algunes més explícites o menys, o aquella expectativa que hi hauria una negociació que la forçaria la Unió Europea, o aquells mediadors que apareixien i que feien creure que l'Estat estava disposat a dialogar amb el govern de Catalunya per por de l'abisme, per consciència de les febleses, potser perquè s'hi va arribar ja esgotat l'1 d'octubre, per moltes raons, algunes de les quals encara no les hem analitzat i no n'hem fet l'anàlisi de la diagnosi a fons, però per moltes raons, a partir del 3 d'octubre, i el moment clau és aquell dia 10 on es declara i es suspèn la independència,
doncs a partir d'aquells dies d'octubre nosaltres vam anar perdent iniciativa i l'Estat va anar recuperant la iniciativa fins a arribar, diguem-ne, esgotats, ja mig dividits, aquella declaració d'independència que ja no es va intentar fer efectiva. Per tant, aquesta altra batalla, la de culminar el procés d'autodeterminació, la de fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, no la vam guanyar. Però, com també ha dit el Ramon, estem davant d'una guerra moderna, una guerra en la qual no s'utilitzen armes, però una guerra en què els estats utilitzen tots els seus instruments, nosaltres hem d'utilitzar els nostres i de batalles n'hi haurà moltes i el més important de tot és que la lluita no s'abandona quan es perd una batalla. La lluita continua. Bé, ens ha costat una mica perquè tot el que va passar, aquelles eleccions que vam guanyar, vam tornar a tenir una victòria a les eleccions del 21 de desembre, però amb una manca potser de consciència d'aquella victòria i amb aquest desconcert provocat per la repressió política, que és el que busca, doncs ens ha costat a tots plegats molt gestionar aquesta situació. I ens segueix costant, ho hem de reconèixer, ens segueix costant gestionar la repressió. Ens segueix costant i a més la repressió anirà tenint diferents cares i aquesta setmana hem vist una altra cara de la repressió exemplificada amb els detinguts de Sabadell i de les altres ciutats catalanes que han estat empresonats i que estan empresonats ara a Soto del Real i que són, amb ells ja tenim 16 presos polítics. I aquest és el motiu també perquè hem canviat una mica l'ordre de les intervencions avui, perquè a l'Assemblea anirem a la manifestació de Sabadell, que hi ha aquesta tarda a les 6 de la tarda, des dels jutjats de Sabadell fins a la plaça de l'Ajuntament, a mostrar la nostra solidaritat amb aquests presos. Bé, en aquesta batalla, en aquesta lluita que ha de continuar, òbviament ens hem de refer, ens hem hagut de refer, ens hem de preparar, hem hagut de prendre consciència de la dificultat del repte, hem hagut de descobrir aquesta cara més fosca de l'Estat per poder reprendre la lluita. Per això, des de fa un any, vam començar a l'agost de l'any passat, fa més d'un any, a l'agost de l'any passat vam començar a fer formacions de lluita no violenta internament a l'Assemblea, vam començar pel Secretariat Nacional, que som 77 persones, després ho hem anat extenent a les territorials i hem produït també un documental que veureu a continuació. A l'estratègia de lluita no violenta, una de les característiques que té és que t'enfrontes a un poder que és opressor, que té unes característiques autoritàries i no democràtiques i que és fort i has d'intentar afeblir els pilars d'aquest poder. Has d'intentar afeblir aquests pilars de poder des d'aquesta no violència i també has d'intentar enfortir els pilars del poder propi. Per tant, hem de lluitar i hem de canviar la mentalitat amb la que havíem estat treballant els anys previs. L'independentisme, ens pensàvem que només aconseguint les majories parlamentàries, només mobilitzant-nos amb grans manifestacions, ja ho tindríem, no? Aquest estat acceptaria negociar o, en tot cas, si no acceptaria negociar, nosaltres ja seríem prou forts. Hem vist també que tenim i hem evidenciat una sèrie de febleses. Per tant, una de les primeres coses que des de l'Assemblea hem fet és, en alguns àmbits, els que depenen més directament de nosaltres, com són els propis de la societat civil, identificar les febleses que vam demostrar la tardor del 2017. Entre elles, institucions de la societat civil, que vam veure que el poder va molt més enllà, s'extén molt més enllà del que són els governs. El poder s'expressa en l'àmbit econòmic, amb el poder econòmic, que moltes vegades mana més que els propis governs. El poder s'extén més enllà dels governs amb moltes altres institucions que tenen una veu i que són un altaveu. Aquell mes d'octubre, per exemple, davant d'una vulneració flagrant de drets, ens vam trobar que teníem un col·legi d'advocats que en lloc d'estar al costat de les víctimes oferint un servei de defensa, es posava a pressionar d'una manera vergonyant perquè no es fes la declaració d'independència, dient que tampoc volia el 155. Quan vam tenir el 155 ja no els vam sentir més. Per tant, des de l'Assemblea, el primer que vam fer és dir hem de
a través de les nostres sectorials, també del secretariat, de les territorials, hem de mentalitzar que nosaltres hem d'actuar en clau independentista en tots els nostres àmbits de la vida quotidiana. I per tant vam començar amb una cosa que ha passat molt desapercebuda, que va ser que al setembre vam recolzar, no aquest setembre sinó l'anterior, doncs una candidatura al Col·legi de Psicòlegs que no va guanyar, però va ser un primer tast. A la sectorial d'empresaris, companyes del secretariat de l'Assemblea, com la Montserrat Soler o la Montserrat Rossell, doncs van veure que teníem una oportunitat i és que per fi, després de molts anys i després de moltes trampes, es convocaven eleccions a les cambres de comerç i que per primer cop s'obria la possibilitat també del vot electrònic. Les darreres eleccions a la Cambra de Comerç s'havia hagut d'anul·lar tot el vot per correu perquè sortia tot el vot per correu amb saques de vot per correu que sortien del mateix despatx de Barcelona. Per tant, entengueu quin tipus de legitimitat tenien aquelles persones que estaven al front d'aquestes institucions i que el mes d'octubre del 2017 van callar davant de la campanya de por econòmica i davant de les mentides. Perquè, com també ha dit el Ramon Grossfogel, Catalunya no va deixar de créixer, ni tan sols el mes d'octubre del 2017. El darrer trimestre del 2017, a Catalunya, la taxa de creixement econòmic va ser superior a la mitjana espanyola i a la mitjana europea. Però si llegies els titulars de la premsa internacional, doncs semblava que teníem una catàstrofe perquè 3.000 empreses havien marxat de Catalunya. Només havien canviat el codi postal de la seva adreça legal, és l'únic que havien fet, però ja havien generat aquella campanya de por econòmica, aquelles campanyes de mentides dient que ens cauria el PIB de Catalunya fins a un 30%. Em sembla que van arribar a dir, si no més. No vam sentir el president de la Cambra de Comerç en aquell moment aixecar la veu i, amb estudis rigorosos, desmentir aquestes mentides. Això ho hem compensat i, per tant, vam impulsar una candidatura explícitament independentista a les cambres de comerç que va guanyar les eleccions a la Cambra de Comerç de Barcelona i ara tenim independentistes, empresaris independentistes a la Cambra de Comerç. Una altra d'aquelles coses que vam veure i que es va veure de manera intuïtiva, perquè la gent ho va començar a fer intuïtivament, sense que ningú necessités ni a l'assemblea ni a ningú que els hi digués. Intuïtivament el que vam veure és que hi havia hagut empreses que s'havien comportat, grans oligopolis molt lligats al poder polític, que s'havien comportat obeint instruccions polítiques, fent política, interferint en les decisions democràtiques de la ciutadania a Catalunya i del Parlament de Catalunya. En la mesura que aquests oligopolis siguin més febles a Catalunya, tinguin menys mercat a Catalunya, hi hagi més alternatives, hi hagi més competència, hi pugui haver empreses d'un altre tipus que tinguin uns altres valors, per exemple, en l'àmbit energètic, que utilitzin energies renovables, que tinguin sistemes, algunes poden ser cooperatives, altres poden ser empreses, però en tot cas que milloraran les oportunitats, que oferiran més alternatives a la gent, doncs en la mesura que això ho potenciem, estarem més preparats. Estarem més preparats per la independència perquè, d'alguna manera, estarem fent un exercici de sobirania previ a la independència. La independència no l'aconseguirem d'un dia per l'altre, sinó que és un procés en el qual vas guanyant sobirania. La gran sobirania la vam guanyar amb el referèndum d'autodeterminació el 1 d'octubre i en podem guanyar d'altres de batalles de sobirania, algunes no tan visibles, però que ens preparen i que ens trobaran molt més preparats en el moment en què arribem ja a la fase final del procés d'independència. És evident que fent aquestes coses l'Estat detecta perfectament quins són els punts forts que tenim i quines són les coses que els hi fan mal amb ells, perquè no havíem sortit mai tant a la premsa espanyola ni ens havia vingut en la vida tanta premsa espanyola a rodes de premsa a la seu de Marina, de la seu de l'Assemblea Nacional Catalana, com quan hem presentat
aquestes campanyes, resultats de cambres o la campanya de consum estratègics. No només pels titulars tergiversats, evidentment, que van treure aquesta premsa espanyola, sinó també ho hem evidenciat amb la demanda que ens ha posat la patronal que està al servei del pont aeri d'aquests interessos oligopolístics, tot i que hauria d'estar al servei de totes les empreses de Catalunya, però no ho està, i que es diu Fomento del Trabajo Nacional. Aquesta patronal ens ha demandat per totes bandes, per la via administrativa, l'autoritat de la competència, per la via judicial, en un jutjat mercantil, i el que pretén és que acabem aquesta campanya i sobretot el que pretenen, que és una de les característiques que té la repressió a l'estat espanyol i que és línia continuista absoluta amb la repressió franquista, perquè és aquesta característica que té d'utilitzar no només l'empresonament, no només la repressió clàssica, sinó també les confiscacions i els intents d'arruïnar econòmicament a la gent. I per tant, amb aquesta demanda el que pretenen és arruïnar econòmicament a l'Assemblea, amb les multes que demanen. Però nosaltres no hem aturat, evidentment, la campanya. Nosaltres creiem que no té cap base, que la nostra campanya és tan legítima com la dels consumidors ecologistes que defensen que només es consumeixin productes ecològics o bio, com aquells que no volen transgènics. Doncs la nostra campanya és tan legítima. Nosaltres el que volem són empreses deslligades del poder polític, que no obeeixin i que no estiguin lligades a un poder polític que no respecta les decisions de la ciutadania. I amb una campanya d'aquest tipus, si l'expliquem bé, també aquesta frase que ara s'ha posat de moda per justificar o amb aquesta estratègia d'haver comprat el relat de que no som majoria, quan sí que la som, però és igual, com més siguem, més forts estarem. Enfortir-nos també és ser més que estiguem a favor de la independència. Doncs aquest tipus de campanyes també ens ajuden a eixamplar la base, perquè a ningú li agrada segurament pagar l'electricitat més cara d'Europa. A ningú li agrada que li tallin l'electricitat quan és pobre en ple hivern i que no tingui calefacció. Perquè a països del nostre entorn immediat, com a França, això està prohibit. No es pot tallar la calefacció de la gent a l'hivern. I aquí aquestes empreses sí que ho fan. Per tant, si ho sabem explicar bé, aquestes campanyes no només són de sobirania, no només són de desconnexió, sinó que són també campanyes en clau social, en campanyes en clau de drets socials, de generalitzar els drets socials per a tothom i de demostrar que en una república catalana les coses les faríem d'una altra manera, que no volem una república catalana per tenir un capitalisme d'amiguets com el que ha caracteritzat aquest estat espanyol. Una altra de les coses en les que ens hem implicat, i això al principi, recordo que les primeres xerrades que feia quan vam ser escollits aquest secretariat, hi havia un moment, era al març, ens van escollir, l'endemà que tornessin a posar a la presó alguns dels consellers, que ingressés a la presó i s'hi quedés la Carme Forcadell, i el dia abans que detinguessin el president Puigdemont a Alemanya. Per tant, vam arribar en un moment en què, com ara, hi havia una situació de molta tensió, de molta demanda, de mobilització. Recordo que a les primeres xerrades la gent s'aixecava, em cridaven i em deien: quan convocareu una vaga general? Bé, doncs una vaga general la convoquen els sindicats. I el 3 d'octubre la van convocar només 4 sindicats petits. El 8 de novembre ja només en va quedar un, pocs dies després que empresonessin el nostre govern. El 8 de novembre del 2017 només hi va haver un sindicat, la Intersindical, que va convocar. El 3 d'octubre van ser la IAC, la Intersindical Alternativa de Catalunya, va ser la CGT, va ser la Intersindical
i va ser la COS, si no recordo malament, no em voldria equivocar ara, van ser 4, però que no són els majoritaris. Pel judici, doncs, també va convocar vaga general el 21 de febrer, en aquest cas la intersindical amb el suport de l'USTEC, que forma part de la IAC. Doncs una de les coses que vam prendre, o de les decisions que vam prendre en aquest secretariat de l'Assemblea va ser, això no pot ser, hem d'enfortir aquests sindicats compromesos amb la República han d'estar més forts. Per això, ara, quan hi ha eleccions sindicals, us enviem correus electrònics, us informem de les eleccions sindicals, moltes socis i sòcies de l'Assemblea s'han empoderat perquè no s'ho havien plantejat potser mai, perquè també hem tingut una deriva sindical de molta professionalització dels sindicats i per tant hi ha hagut una certa desmobilització també en l'àmbit del treball. Doncs moltíssima gent que no s'ho havia plantejat ara és delegada sindical d'aquests sindicats. I això, evidentment, fa que aquests sindicats estiguin més preparats per quan necessitem, com pot ser ara, convocar vagues generals. En tot cas, els hi pertoca amb ells. Això ho vull deixar molt clar. Les vagues generals les convoquen els sindicats. Nosaltres el que podem fer des de la societat civil i des de les entitats és donar-los tot el suport que necessitin. En tot cas, amb totes aquestes campanyes, que com veureu en el documental, són campanyes que s'emmarquen perfectament en la lluita no violenta. Per exemple, la campanya de consum estratègic seria una campanya de no cooperació i de creació d'alternatives. No cooperes amb l'opressor, com no cooperava amb els teixits britànics el Gandhi a la Índia, com no cooperaven amb determinats comerços els afroamericans al sud dels Estats Units, on els segregaven. Doncs no cooperes, però ofereixes també, en el nostre cas, alternatives de consum que no... De fet, el que fan és incrementar la competència. O sigui que també són campanyes que poden no només agradar a l'esquerra, sinó també agradar als liberals. Els liberals de veritat, no els liberals de mentida que caracteritzen a la dreta espanyola. Amb totes aquestes campanyes el que hem fet és reprendre iniciativa i no quedar-nos en el córner, a la cantonada on ens vol l'Estat, que és que només estiguem, cosa que hem de fer també perquè els nostres presos polítics, les nostres preses polítiques, els nostres exiliats i exiliades necessiten tot el suport material i moral que els hi puguem donar, però el que no podem és quedar presoners dels presoners i arraconats fent només lluita antirepressiva. Hem de reprendre la iniciativa política. Per tant, amb aquestes campanyes reprenem la iniciativa, tornem a donar moral a la gent. El dia que es va guanyar la Cambra de Comerç, la gent em parava pel carrer i ens vam tornar a donar moral de victòria a la gent. Necessitem també, perquè això serà dur i serà més llarg del que no ens pensàvem, necessitem tenir petites victòries que ens donguin moral. I hem de treballar per aquestes petites victòries o grans victòries que ens tornen a donar moral per continuar aquesta lluita. Amb aquestes campanyes reprenem la iniciativa, però clar, ens trobem que l'altre no es queda quiet. Aquest estat marca la seva agenda i ara estem en aquells moments on estem enfront d'un estat que ens està marcant l'agenda. Ens l'ha marcat amb les detencions de la setmana passada, que arriben en un moment determinat, i no és casual que arribin en aquest moment determinat, perquè amb l'absència de proves que tenen, o ho haguessin pogut fer, no diuen que la investigació dura un any, doncs perquè just ara. No és casual, ens marquen l'agenda amb aquestes detencions i, evidentment, el fet que nosaltres haguem de reaccionar a aquesta sentència del primer judici que tindrem en relació a l'1 d'octubre, del primer judici gran, perquè hi ha hagut altres causes i altres judicis vinculats a la repressió, però el primer judici gran, el del Suprem, en vindran d'altres, aquesta sentència del Suprem, doncs inevitablement haurem de reaccionar. No és el millor terreny,
no és el millor terreny, perquè el millor terreny és sempre quan no estàs a la reactiva, sinó que ets tu que marques l'agenda, com la vam fer fixant la data de l'1 d'octubre pel referèndum. En tot cas, aquesta sentència ens ha de trobar units. No ens pot trobar dividits. Hem de ser un sol home, una sola dona, ens ha de trobar units. Això probablement farà que no tothom se senti còmode, perquè potser haurem d'apel·lar a missatges una mica més amplis que el propi de l'Assemblea, que és el de l'objectiu independència. La veu pròpia de l'Assemblea no s'apagarà. Nosaltres tindrem també campanya comunicativa i campanya i veu pròpia en clau d'independència. Però probablement la campanya més unitària que farem amb altres entitats, amb els partits polítics, etc., mirarà de basar-se en principis com el de l'autodeterminació, la llibertat dels presos, etc. En tot cas, ens ha de trobar units. Hem de fer una mostra de dignitat. Hem de reprendre la iniciativa, ens hem de mobilitzar. Ens hem de mobilitzar de moltes maneres diferents. Hem de fer activitats de mobilització de tot tipus. Algunes clàssiques, això ja ho vaig discutir el mes de juliol quan la gent ens qüestionaven la manifestació de l'11 de setembre. No podem renunciar a aquell tipus d'activitat a la que hi pot anar absolutament tothom. Això no vol dir que sigui l'única cosa que farem. Mirarem de fer mobilitzacions, que ara, evidentment, no us puc avançar totes, però mirarem de fer mobilitzacions de tot tipus, i en aquest tipus de mobilitzacions aquestes formacions ens han de servir. Hem de ser intel·ligents, hem de basar-nos sempre en aquest principi de la no violència, hem de ser flexibles, no hem de buscar l'enfrontament per l'enfrontament, hem de ser intel·ligents, hem de ser hàbils, hem de ser flexibles, hem d'estar organitzats. És veritat que això, malgrat tot, i malgrat que hem tingut temps, ens agafa probablement no tan ben organitzats com voldríem, però també va passar el mateix l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va passar exactament el mateix i moltes coses les vam acabar fent des d'aquestes conviccions fondes i des de la intuïció. Per tant, el que us demano d'alguna manera és que estiguem preparats, que tinguem el cap fred, que hem de mostrar-nos ferms, determinats, units i dignes, sobretot dignes. Vinga, guanyarem! Visca Catalunya lliure!